eixir. Que ta mare no et deixava eixir. No, perquè ella que té la relació molt desordenada. Doncs sí que fem un grup d'atracadores nosaltres. Escolta, que he vingut, Vinga, no comencem a les discussions. Espera que no tinguem cap altre problema. Bueno, ja en tinc un. A veure... Tu no vas dir que ho faríem per la nit? Doncs sí. És que resulta que ma mare m'ha castigat aquesta setmana i no em deixa arribar a ma casa més tard de les 9. Però anem a veure. Aquestes són les famílies atracadores que has buscat o... sense faltar, o batut. Increïble. Un es trenca el cap preparant el robatori del segle per aprovar els finals i vosaltres em veniu amb aquestes tonteries. Dic que sí. Si jo vas dir que seria millor estudiar i oblidar-nos d'això. Tampoc és això. A mi em pareix molt bona idea. Tenir les preguntes, aprovar-les no és fàcil. Bueno, arribat així no vos importarà saber que n'hi ha un canvi. El dia ha de ser demà. Demà? Però s'havien quedat que seria el cap de setmana? Doncs ha de ser demà. Jo demà no puc, tinc anglès i... Però bueno, això què és? Voleu fer el favor de callar? És que vaig molt mal i no puc faltar. I tens que estudiar i tot? Anem a veure, Floricol. I no em crides Floricol, que no m'agrada. I a mi tampoc m'agrada Virginia i m'aguante. Doncs, i per què ens hem d'anomenar així? Perquè ho he dit jo que sóc l'organitzadora d'aquest robatori. I en tots els atracaments famosos la gent es posa noms en clau. Sí, però tu és Pudit. Mira que nom més elegant. Imagina que ens agafen i ens pregunten el nostre nom. I a vostè com li diuen? Temible atracadora. A mi, Floricol. Però quan no ens han d'agafar... Què tonteria de la contrasenya? Què? Ja esperava que vinguera. L'inspector Gadget o què? Doncs podria ser. Doncs mira, ja ha arribat. Vinga, digues quin motiu tens per al canvi. M'he enterat que demà pel matí els nostres professors li donaran totes les còpies dels exàmens al cap d'estudi. Ell se les guardarà a caporalilla, nosaltres entrarem i les agafarem. No tan fàcil, però no vas mal encaminada. He fet un estudi científic per al nostre robatori i si tot quadra... Que quadrarà. Vols deixar-la parlar? Com deia, i si tot quadra, demà a aquestes hores tindrem en el nostre poder els maleis exàmens que tan mal tràngoles fan passar a la comunitat estudiantil. Aquí? A nosaltres. He portat algunes pel·lícules per mirar la realització d'alguns robatoris i entrar en matèria. Així és que poseu-vos còmodes. Sí, anem aquí a ficar. Jo, això no seré capaç de fer-ho. Lo important és el treball en equip. Bueno, un bon treball en equip haurem de fer, no creus? Doncs aquest és el pla.
Bueno, què vos pareix? Fàcil, no? No, si així no comptant... Tot és posar-se. I recorde que a mi demà em ve un poquet mal, eh?